Estem a la Rambla de Barcelona, ja veieu que la Rambla, com sempre, bull, bull amb els que ens visiten i també amb els que viuen aquí. Precisament dels que aquí viuen és dels que volem parlar-vos avui, de l'Associació d'Amics, Veïns i Comerciants de la Rambla. Ha canviat la seva junta directiva i els que entren ara entren amb moltes ganes de canviar les coses. Volen tornar a recuperar la Rambla per nosaltres, pels barcelonins, que aquí es pugui comprar, es pugui passejar amb seguretat, que els preus siguin el més assequibles possibles i que els turistes marxin contents. Anem a Montcada, a la Rambla, a comprar el remei del cos. Anem a Montcada, a la Rambla, veurem xerupets de colors. Estem amb el Joan Oliveres, ell és el president dels Amics, Comerciants i Veïns de la Rambla, que ara tenen una nova fita, s'han posat un nou objectiu, que és recuperar el prestigi que ha tingut sempre la Rambla i sobretot que els barcelonins tornem a sentir que la Rambla és nostra. Exactament, és a dir, aquesta junta que ens estrenem fa un parell de mesos, pràcticament només que estem en exercici, pretenem d'alguna manera recuperar aquesta centralitat barcelonina de la Rambla, que el ciutadà de Barcelona la recuperi en els seus usos socials de manera principal i que a més puguem interconnectar aquest entramat humà comercial, d'interès, de molts sentits, d'iniciatives amb el reste de la ciutat. No deu ser fàcil gestionar tot una Rambla com aquesta, on hi ha molts interessos molt diferents, imagino. És complexa. Gràcies a Déu, la complexitat a vegades també fa els processos més apassionants. Però és cert que és complexa. La Rambla és un espai en el que hi ha problemàtiques molt diferents i, per tant, nosaltres afrontem tant la Rambla des d'una perspectiva del seu encaix normatiu com des de la perspectiva de la seva interconnexió amb la ciutat. Per tant, vol dir afrontar el pla d'usos com un objectiu jurídic determinat, en aquest sentit, per regular tot el que fa referència a la diversitat comercial, a preservar aquesta diversitat comercial, a tot el reordenament del passeig central de la Rambla perquè deixi de ser aquesta cursa d'obstacles permanent en què moltes vegades pel ciutadà se li fa difícil l'exercici del gaudi del passeig, i per un altre cantó pretenem recuperar la vocació d'eix de Ciutat Vella de la Rambla i, per tant, totes aquelles iniciatives que, moltes relacionades amb focus d'activitat econòmica de gent jove que ha instal·lat la seva aventura personal i a vegades molt interessant a banda i banda de la Rambla li pugui ser un element de connexió amb la resta de la ciutat i tot plegat ajudi a la regeneració d'un barri magnífic, que és aquest barri que és el centre de la ciutat, el pulmó principal, el cor, el cervell d'aquesta Barcelona que ens situa al món. Oh, i que se situa al món, i tant, perquè per la Rambla continuen passejant i venint molts turistes interessats per veure què té la Rambla, que al cap i a la fi és un passeig maquíssim, on interessa sobretot que la gent ho passi bé, que no marxi amb aquella sensació que moltes vegades sabem que últimament ha passat i que ho comenten els turistes als foros, no? Escolta, si aneu a la Rambla, sobretot no preneu de tal i tal. Sempre sabem que les ciutats turístiques pica una miqueta més el preu, però la Rambla potser s'estava passant o no? A veure, jo crec que malament quan algú comença a morir d'èxit i a més pretén que això no té límit ni fi ni un entorn ètic determinat per l'explotació de tot plegat. No? Jo crec que no només a la Rambla sinó a molts llocs, i aquesta és una lliçó que nosaltres hem d'aprendre per afrontar un futur que a més és complexa des de la perspectiva econòmica, que hem de ser capaços de trobar el punt d'equilibri entre el resultat de l'explotació i el preu just de les coses. Per tant, és evident que a molts llocs hi ha abusos, a la Rambla probablement com a tants altres llocs també, i hem de ser capaços d'arribar a un punt de diàleg perquè això torni a una certa normalitat de tot plegat. No només en aquest sentit, també en el sentit de la seguretat i en el de la persecució d'usos delictius que a partir de segons quines hores també es produeixen en l'entorn de la Rambla. Estem en un barri que a més és un barri portuari, per tant amb tota la complexitat que això vol dir, però al mateix temps estem en un dels 17 carrers més visitats del món, que vol dir que contribueix de manera fonamental a configurar l'imaginari que des de la perspectiva de Barcelona té el món respecte a la pròpia ciutat.
Hi ha temes encara candents, com és el dels sosellaires, els puestos on es venen animalons, tenim aquests nous vinguts a la Rambla, que són aquests altres puestos on es venen dolços, i tenim els clàssics, que són les floristes, no? Això preteneu enfocar-ho de quina manera? A veure, des de la perspectiva de l'objectiu del pla d'usos que perseguim, i que evidentment un pla d'usos és un procés de diàleg entre parts, tant des de la perspectiva dels interlocutors socials com des de la perspectiva dels grups polítics de l'Ajuntament, el que pretenem és que en el reordenament aquest del passeig es respecti un principi que creiem que ha de ser inalterable, que és a la Rambla, i segurament és un principi que és vàlid per tot arreu, la cessió d'ús públic, d'espai públic, que vol dir espai propietat del ciutadà, pel lucre privat, ha de ser sobre el principi d'un claríssim retorn qualitatiu al ciutadà. Si no és així, no s'ha de produir. Aquest retorn qualitatiu pot ser sota la forma del manteniment d'una tradició, i això són les flors. I, per tant, hem de fer els possibles perquè les flors puguin ser un espai viable i un negoci viable a la Rambla sempre més, perquè configura aquesta tradició i aquesta personalitat que ha fet a la Rambla tan singular. Però al mateix temps hem de ser capaços de no cedir a les temptacions de que el passeig central es pot cedir per qualsevol tipus d'activitat. Nosaltres defensarem que si no hi ha aquest retorn qualitatiu al ciutadà, l'espai públic segueixi propietat només del ciutadà. I parlem també dels mítics pintors i estàtues de la Rambla que li han donat aquest segell propi. Continuaran? Bé, sota la nostra perspectiva, jo crec que sota principis de qualitat i mantenir la singularitat de la Rambla i reordenant la possibilitat de que el passeig sigui possible, jo crec que hi caben moltes activitats i en aquest sentit no afrontem pas nosaltres que hagin de desaparèixer algunes de les activitats tradicionals. Sí que cal entre tots posar-nos d'acord com ubiquem les coses perquè tot plegat pugui conviure i trobem un sistema d'equilibri. Hi ha hagut el debat sobre el tema de les estàtues, jo crec que aquest és un debat interessant. Crec que és important que, a més, el debat el conceptualitzem bé, és a dir, les estàtues han de ser interessants en tant i en quant puguin representar una tipologia cultural turística singular de Barcelona. Si no, probablement no aporten llavors. Per tant, el debat sobre totes aquestes coses interessant és un debat que s'ha de basar en el diàleg i en el respecte d'aquest principi d'ús de l'espai públic. Veig que teniu molta feina per endavant, imagino que moltes idees i moltes ganes també de tirar endavant amb propostes noves i sentir sobretot aquests amics i veïns que puguin recuperar doncs el seu espai, sobretot els veïns que hi viuen aquí, no? Exactament, és a dir, jo crec que aquest factor d'equilibri que dèiem entre la Rambla visitable i la Rambla habitable l'hem de protegir, és a dir, no podem caure en la temptació de que se'ns decanti cap a un cantó o un altre. Un passeig equilibrat és un passeig que té futur, un passeig desequilibrat no. Per tant, hem de fer possible que el veí que hi habita hi pugui viure. I a més a més, no només això, hem d'intentar recuperar superfície d'habitatge per veí en la pròpia Rambla. Un passeig amb gent que hi viu és un passeig viu. Doncs us desitgem molta sort en tota aquesta tasca i estarem molt atents a veure aquests canvis i aquestes millores. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.